explicarem l'experiment que vam fer a medi natural. L'ampolla d'aigua vol dir que, bueno, representa la caixa toràcica. El guant de la T representa el diafragma, les palletes representen els tubs respiratoris i els globus representen els pulmons. L'explicació és que quan el diafragma baixa, entra aire per les vies respiratòries, que fan que els pulmons s'inflin. En canvi, si el diafragma puja, fan que l'aire surti dels pulmons fent... Esperem que us hagi agradat. Tinc una altra.